No matter how hard you try, you can't stop us now. No matter how hard... L'actualitat d'aquest debat sempre està d'actualitat, però ara, òbviament, amb l'aparició de diferents candidatures i tal, posa, diguem, de relleu dintre del que seria l'àmbit dels moviments socials o de l'esquerra més combativa radical, doncs un altre cop aquest debat, no? Si no era un debat que estigués tancat perquè d'alguna manera el que hi ha en renovació no és el reformisme sinó un cert electoralisme, diguem, en les lluites també hi havia aquest debat però potser no era més difús, no? Ara és molt present. Llavors, per què, un petit apunt, per què parlem de Rosa Luxemburg o de textos de fa 100 anys? De fet és una cosa que ens passa molt a nosaltres, que parlem de gent no només de fa temps, sinó en concret d'aquesta època, no? De tombant de segle, de principi del segle XX, no? Bueno, una resposta evident és per poder canviar el futur cal aprendre el passat, això és una cosa evident. Aprendre el passat vol dir de les lluites que hi ha hagut, tant derrotes com victòries, però en concret llegir determinada gent, determinats teòrics, vol dir llegir aquest passat des d'un determinat punt de vista, no? I això, òbviament, diguem, no cal més explicació, no? Però en concret d'aquella època, més enllà de respondre a una obsessió, diguem, nostra, també té a veure amb el fet de les lluites que va haver-hi en aquell moment, és a dir, va ser un moment de canvi brutal, va haver-hi una sèrie de revolucions, algunes victorioses, algunes que van perdre, i parlar d'aquests que coincideix, no? Gent molt brillant, teòrics que van fer aportacions, però que a més van ser protagonistes d'aquestes revolucions, no? Si parlem de Lenin o de Trotsky i tal, en relació amb la Revolució Russa és perquè la seva experiència, no només perquè fossin genis, és especialment rellevant perquè va continuar una revolució a la victòria, no? I en el cas de Rosa Luxemburg o Gramsci, que formen part d'aquesta mateixa època també, no? És a dir, cadascú en el seu àmbit, és un moment especial i per tant l'aprenentatge és molt important. Bueno, llavors fer una mica d'explicació de qui era Rosa Luxemburg. Bueno, ella és coneguda per ser una de les líders de la Revolució Alemanya, tot i que ella va néixer a Polònia, era polonesa, es va afiliar de molt jove a un partit socialdemòcrata que se'n deia en aquell moment, un partit revolucionari, marxista, que era el proletariat, i com tanta gent d'aquell moment va tenir molts problemes a nivell repressiu, etc. I va acabar marxant, va passar per Suïssa, etc. Va acabar a Alemanya i va venir al Partit Socialdemòcrata alemany. Ja des del principi va ser va estudiar diferents carreres i tal, i era una de les teòriques prominents, no? I ja des del principi va tenir diferents pugnes, diferents debats amb la versió més reformista del Partit Socialdemòcrata alemany. Cal entendre que d'alguna manera Alemanya en aquell moment era una societat molt moderna per al moment, era el més similar a el que ens podem a la nostra societat, és a dir, una societat molt industrialitzada, amb un estat molt fort, amb una societat civil molt extensa, amb uns sindicats molt forts i amb un partit socialdemòcrata que no era una cosa testimonial, una cosa superclandestina com podia ser la Rússia que coneixem de les cròniques de la Revolució Russa, etc., sinó que era un partit molt gran, és a dir, tenia sindicats molt grans, tenia cooperatives, tenia ateneus, era una cosa més similar a el que podem entendre com les organitzacions modernes de la societat actual. També va tenir els seus periples, va estar molt pendent de la Revolució del 1905, sabeu que el 1906 va haver-hi la primera revolució russa, que va ser com una mica el preàmbul del 17. Rosa Luxemburg va intentar viatjar a Polònia, que era el seu país d'origen, per no només la necessitat d'escriure i de teoritzar, sinó d'estar al rovell de l'ou de les coses que passen, i d'aquí va sortir un dels escrits que era sobre la vaga de masses, que va sobre la dialèctica una mica entre les lluites econòmiques i les lluites polítiques, no? I com una cosa es relaciona de forma dialèctica una amb l'altra, no? I llavors després, ja per acabar, l'any 14 és quan esclata la Primera Guerra Mundial, hi ha una decisió molt important a nivell del moviment obrer, a nivell internacional. En aquell moment hi havia el que era la Segona Internacional, la primera havia fracassat després de la Comuna de París, etc. I en aquell moment hi ha una decisió important, hi ha molts partits socialdemòcrates que accepten, es posicionen al costat de les seves pròpies classes dirigents acceptant la guerra,
i és el que diuen socialxovinistes o socialpatriotes, és a dir, es col·loquen al costat dels seus respectius governs. Això passa a Alemanya, això passa a Rússia, passa a França, passa a molts llocs, i bueno, aquí es produeix un canvi important. En el cas de Rússia, bueno, és més conegut, no? Entre els bolxevics que separen, etc. I a Alemanya passa alguna cosa similar, no? Hi ha un grup de socialdemòcrates que trenquen amb la disciplina del partit, en concret el Karl Liebknecht, que és un dels diputats, o l'únic diputat socialdemòcrata que vota en contra dels crèdits de guerra, i ell amb Rosa Luxemburg, amb altres, amb Clara Zetkin, etc., formen la Lliga Spartak. La Lliga Spartacus, o com es digués en alemany, al principi no deixa de ser una corrent dintre del Partit Socialdemòcrata alemany, s'acaben separant al cap de temps, possiblement més tard, però possiblement massa tard, perquè l'any 18, diguem, a resultes de les conseqüències de la Primera Guerra Mundial, a la crisi que això suposa i també de l'efecte dominó de la Revolució Russa, es produeix també una revolució obrera a Alemanya, molt profunda, amb una estructuració similar a la dels soviets, no apareixen consells obrers, etc. Rosa Luxemburg forma part d'això, tot i que no pot formar part dels consells obrers perquè ella no és de classe treballadora, i finalment això acaba en derrota. Hi ha una revolució molt forta, a més a més també en part amb connivència amb el Partit Socialdemòcrata, i de resultes d'això Rosa Luxemburg és assassinada. Bueno, doncs una mica en context de qui era una persona, diguem, va fer moltes aportacions a nivell teòric, però era d'aquesta gent que combina teoria i pràctica. I a nivell teòric va tenir molts debats amb Lenin sobre el tema del partit, el que significava l'organització del partit, amb la qüestió nacional, amb el tema de Polònia, per exemple, tenia molts arguments en contra del nacionalisme polonès, etc. I el debat que ara plantegem aquí és el fullet aquest que va escriure, que és Reforma-Revolució. Aquest fullet era com un recull d'articles i estava plantejat com una resposta a tota una corrent dintre del Partit Socialdemòcrata, que eren els revisionistes, encapçalat per Bernstein. En concret va fer un llibre que es diu Precondiciones del socialismo y las tareas de la socialdemocracia. Bueno, jo no m'ho he llegit, però apareix, diguem, amb els contraarguments es pot destreure una mica els arguments de Bernstein, no? Abans, l'altre dia, parlant amb el Mike, deia, hòstia, com plantejar-ho i tal. És una cosa curiosa perquè molts d'aquests arguments, possiblement ara, hi ha alguns arguments que semblen més obvis, però són com molt, diguem, serien molt útils abans de fa 10 anys potser, no? Abans de la crisi. És a dir, en una situació similar en aquell moment en què hi havia un boom econòmic una mica allargat del capitalisme, en què hi havia certes millores per part de la classe treballadora, i hi havia com una sensació de que el capitalisme no té cap mena de problema, a poc les classes populars poden anar augmentant el seu nivell de vida a través del propi progrés del capitalisme i a través de certes lluites, a través dels sindicats, a través de certes lluites que poden anar fent augmentar el nivell de vida, no? Clar, després del 2008, a la crisi, això, diguem, es desmunta, però sí que ha sigut un argument, inclús entre els moviments socials, important. Potser és una mica com es diu això, forçat fer aquest paral·lelisme, però sí que Bernstein, per exemple, argumenta la idea aquesta de que el capitalisme ha superat les seves crisis, que ell per si sol, més enllà dels antagonismes de classes, el capitalisme per si sol tendeix a un estat del benestar, no en parlava, no? Però un aprofundiment de la democràcia, tendeix a elevar el nivell de vida de les classes treballadores, etc. I, a més, nega la idea aquesta de competència, és a dir, de l'anarquia dintre del procés de la producció, però també, diguem, nega la idea del xoc imperialista, que a més, curiosament, al cap de molts pocs anys, això es veuria de forma clara i evident, no? I recorda una mica arguments també provenents del nostre bàndol, no? De l'esquerra radical i tal, com els de Toni Negri, aquesta idea d'imperi, no? De com un capitalisme que ha superat les seves contradiccions, un capitalisme que ja no és multipolar, sinó que és unipolar, etc. No? Bueno, i això, ni que sigui per intentar fer algun paral·lelisme, és interessant, no? Llavors, quan ens plantegem el debat de reforma o revolució,
així un nivell més de debats amb companys, amb activistes, amb debats, xerrades que tinguem nosaltres, solen sortir com dues coses, no? Una, l'estat o la naturalesa de l'estat o els diferents mecanismes de l'estat o del sistema que impedeixen reformes suficientment profundes perquè hi hagi un canvi de societat, això ho solem dir habitualment, no? I després un altre argument que és sobre de quina manera avança la història, no? És a dir, els tempos de la història, si avança d'una forma lenta o avança d'una forma ràpida o a trompicons, diguem-ho així, no? Llavors, aquí faré un petit apunt per entendre com, d'alguna manera, l'explicació historicista marxista, no?, de com avança la història, que el que planteja és en cada situació, en cada moment històric, en cada mode de producció, és a dir, en cada fase de la història en la que la gent produeix d'una determinada manera, té un cert nivell tecnològic, es relaciona per produir d'una determinada manera, això provoca unes relacions socials determinades, no? Unes relacions legals, unes relacions polítiques, unes justificacions, unes càscares, diguem, ideològiques, una sèrie moral específica, no? És aquesta diferència entre estructura i superestructura. I el que planteja, una mica la idea aquesta del socialisme científic i tal, que planteja Marx és que al produir-se això, les relacions socials eclosionar en expressions més elevades, com més permanents, com puguin ser la ideologia, la moral, que tenen una naturalesa d'intentar ser permanents, no? La llei no és una cosa feta de forma concreta, sinó teòricament per ser una cosa permanent, per una cosa universalista. Aquestes relacions socials, al quedar-se enquistades d'alguna manera, a la vegada la tecnologia, la societat va avançant, els modes de producció van canviant i això acaba comportant una contradicció, és a dir, que es pot passar d'un mode de producció a un altre i en canvi la superestructura no ha canviat, no? Com que això provoca un xoc, això provoca canvis repentins, no? Canvis ràpids, és a dir, quan les contradiccions es fan tan grans és quan apareixen revolucions o canvis ràpids. D'alguna manera vindria a dir que les revolucions o canvis ràpids no es donen perquè la mentalitat de la gent és molt progressista, sinó tot el contrari, no? Perquè les idees de tots nosaltres són conservadores, és a dir, tendim a tenir les idees que hem après de la nostra forma de vida anterior, no? Quan la nostra forma de vida canvia, tendim a mantenir-nos amb aquestes idees, amb la qual un sistema pot mantenir-se amb una certa estabilitat, tot i que no correspon amb la realitat. Quan aquesta realitat i les idees xoquen, es produeix un canvi radical, no? Això potser seria una mica més metafísic, si es vol, però una mica per introduir això, no? La idea aquesta del tempo. A un nivell concret, això què significa? Que és sobre el que més parla el fullet aquest de Rosa Luxemburg. A nivell concret es materialitza en l'economia, no? En el cas del capitalisme, Marx i Engels i els diferents teòrics, especialment Rosa Luxemburg, va parlar molt de qüestions econòmiques, es parla de la teoria del col·lapse, no? És a dir, de la necessitat, de la inevitabilitat del capitalisme de tenir crisis, i no només crisis periòdiques, sinó a més un aprofundiment progressiu de les crisis econòmiques, no? Això és precisament el que Bernstein nega, és a dir, diu que el capitalisme té unes circumstàncies atenuants que fan que pugui haver superat les seves crisis econòmiques, no? Llavors parlaré una mica d'això. Això ho explica també en el llibre de Rosa Luxemburg, així breument, perquè tampoc es dedica, no es dedica a això, sinó es dedica a respondre a aquests arguments de Bernstein, que són aquests elements atenuants al capitalisme, no? Llavors, hi ha diferents coses bastant interessants. Per exemple, clar, estem en un moment el capitalisme realment canvia molt, estem una mica a portes de la Primera Guerra Mundial, en què, efectivament, com després va passar a la Segona Guerra Mundial, amb diferents xocs imperialistes, el capitalisme tendeix a concentrar grans quantitats de capital, no? I a produir el que en diuen càrtels, no? De
diferents empreses que es van ajuntant i cada cop hi ha una concentració més gran de capital. Clar, això significa un canvi molt gran amb el que era el capitalisme del segle XIX, i això Bernstein ho veu i diu que això pot significar una sèrie d'atenuants perquè ja ens podeixen més crisis, no? Llavors, bueno, diré algunes coses que a mi em semblen interessants. En concret és curiós perquè Bernstein parla del crèdit i diu que el crèdit pot ser és un invent del capitalisme modern en què l'inversió ja no depèn de la propietat individual del capitalista concret. Jo tinc molts diners, em compro una fàbrica i la faig produir, sinó que puc agafar diners d'altres capitalistes o d'altres propietaris i fer això una cosa molt més gran, no? És el moment també en què apareixen les societats anònimes, etc., no? Amb la qual hi ha una capacitat de concentrar capital molt més enllà de la pròpia riquesa dels capitalistes individuals, no? I per tant el capital es converteix encara més en una entitat separada, no? del capitalisme individual. Llavors, Luxemburg reconeix que hi ha com un element positiu de supervivència, o sigui, positiu des del punt de vista capitalista de supervivència del propi sistema. Diu, el crédito a través de las acciones combina en un gran capital muchos capitales individuales, poner al alcance de cada capitalista el uso del dinero de otros capitalistas bajo la forma de crédito industrial. Acelera el intercambio de mercancías y con ello la reinversión del capital en la producción i així ajuda a tot el cicle del procés de producció. Això ho accepta, però és curiós que diu, a la vegada que fa això, no és una circumstància atenuant, sinó al contrari, és a dir, posa més foc, més llenya al foc a les mateixes crisis capitalistes, i això està molt perquè a més és superactual, ¿no? Pero el crédito golpea desde dos flancos. Después de provocar como factor del proceso de producción la sobreproducción, és una mica el que he intentat explicar abans, és a dir, si hi ha més capacitat per invertir, el capitalisme és més eficient, però a la vegada no ha fet res perquè les necessitats humanes siguin augmentades, amb la qual cosa, diguem, afavoreix la superproducció. Bueno. Això por una banda. Durante la crisis destruye, en tanto que factor de intercambio, las fuerzas productivas que el mismo engendró. Bueno, això ho explica una mica abans, és a dir, el crèdit, a la vegada que pots donar sang, bombejar sang al sistema, en el moment que apareix una crisi, el crèdit es retira, és el que està passant ara, és a dir, pot haver-hi diners als bancs, però els bancs diuen no volem invertir en persones, en gent de classe treballadora perquè donen diners, però tampoc volem invertir en empreses productives perquè tampoc estan generant suficient de benefici com perquè m'ho puguin retornar, amb la qual cosa el crèdit es retira, ¿no? Constituye un medio técnico que le permite al empresario tener acceso al capital de los demás. Estimula a la vez la utilización audaz e inescrupulosa de la propiedad ajena, es decir, que conduce a la especulación. És el que dèiem, no? Que hi ha una alienació encara més gran, si ja no hi era abans, si ja hi era abans, una alienació més gran entre la producció i el capital, entre la propietat capitalista, entre el diner i el capital, no? És a dir, bueno, això, que el que gestiona el líquid de la classe no és directament propietari, amb la qual pot tendir a l'especulació, que és òbviament el que estem vivint ara durant molt de temps. Llavors després hi ha uns altres elements que explica Bernstein com a vinculats a aquest avanç d'aquest capitalisme modern de principi del segle XX, de gran concentració de capital, de socialització de la producció, és a dir, cada cop apareixen unitats de producció cada cop més grans, si potser al segle XIX les fàbriques, l'element capitalista per excel·lència de les grans ciutats ocupaven a centenars de persones o milers, ja a principi del segle XX emplea milers, desenes de milers de treballadors, és a dir, concentra no només forces de capital sinó també forces de producció en general, i també, per tant, classe treballadora, etc. I això vinculat al creixement dels sindicats. Llavors, Bernstein argumenta que la potència dels sindicats pot generar no només una lluita per reformes concretes, sinó que aquestes reformes paulatinament poden conduir al socialisme. És a dir, tot l'argument va basat en això. És a dir, Bernstein està dient l'objectiu és el socialisme, és una societat sense classes, però no fa falta que hi hagi una revolució pel mig perquè el capitalisme, tal com jo l'he analitzat, condueix ell per si sol, amb la nostra ajuda, condueix al socialisme. És l'argument que dona. Llavors, sobre els sindicats, doncs argumenta això. Llavors, clar, Rosa Luxemburg el que diu és, no,
Diu, els sindicats, òbviament, hem de defensar els sindicats, ha de ser una aposta dintre de l'estratègia socialdemòcrata, bueno, ja sempre diu socialdemòcrata, entenent com a socialista revolucionària, no? En aquell moment es deia així, i llavors diu, sí, evidentment, diu, però els sindicats, el paper que tenen és de regulació o d'influència dintre el mercat de la força de treball. Llavors, bueno, clar, potser faig una mica de parèntesi aquí, no? Què diem quan parlem de la força de treball? No? També és un concepte molt típic de la literatura marxista, que és entendre la força de treball com una mercaderia. La força de treball significa la capacitat de treballar. Aquí és una mica d'on surt l'argument aquest del plusvalor i tal, no? Que quan al principi del moviment obrer deia un salari just per un treball just. Llavors, clar, Marx diu no, diu és que per el que s'està pagant al treballador no és pel rendiment d'aquell treball, no? Si un treballador treballa 8 hores i produeix una mercaderia, aquella mercaderia val aquelles 8 hores, més tot el treball acumulat amb tecnologia, etc. No? Però el que se t'està pagant a tu no és per aquestes 8 hores de treball, és per la capacitat durant la teva tarda, durant la teva nit, per repondre aquestes forces de treball i poder tornar a produir. És a dir, t'està pagant per una habitació per dormir, t'està pagant per menjar o inclús t'està pagant per anar al cine per despejar-te i poder anar a treballar. No? Això, el que Rosa Luxemburg diu, els sindicats òbviament són organitzacions pròpies de la classe treballadora, però no deixen de tenir una funció dintre del mateix capitalisme, és una funció gestora, una funció d'influència dintre d'aquest mercat. No? Llavors, l'altra qüestió de l'Estat. No? Quina és la naturalesa de l'Estat? L'Estat pot ser un element de canvi o no? Llavors, clar, aquí surten diferents arguments com més concrets que són els que utilitzem habitualment. No és possible reformar l'Estat perquè l'Estat mateix té una sèrie de mecanismes que ho impedeixen. No? Llavors, bueno, se m'ha acudit una sèrie d'exemples, per exemple, el comentari aquest del Domínguez Buch, que era aquest militar, que quan ara fa uns mesos, potser un any o així, va dir allò com era? Cuando el poder central es débil, se produce la caída. Bueno, bàsicament es referia al president independentista català, no? I deia, bueno, cuidao, estava no només criticant l'independentisme, sinó criticant el govern, no? És a dir, cuidao amb el que feu perquè nosaltres podem actuar, no? Hi ha diferents exemples, per exemple, el 82 amb el cop d'estat, aquí, després es promulga la llei aquesta, la LOAPA, que era la llei orgànica d'autonomies, que és com es reparteix el model territorial actual, que d'alguna manera molta gent diu que era una conseqüència directa del 23F. No? En el cas dels militars, si bé en determinats estats més dèbils o menys estables es produeixen com s'està habitualment, en ciutats més modernes, més estables, potser no es produeixen tant, però funciona, o bé funciona com a aplicació directa o com a amenaça. No? En el cas de diferents comentaris que van fer els militars, òbviament no sabem la implicació que tenen, però han de tenir una implicació política evident, no? Perquè si qualsevol persona que vulgui governar, si no té la força, si no té els militars al costat, és impossible que governi. No? Llavors, a la més mínima amenaça ha d'haver-hi conseqüències polítiques sobre això. No? Llavors això també té a veure amb la divisió de poders. És a dir, sempre és una constant de la democràcia liberal, que és una garantia de democràcia la divisió de poder. No? En la pràctica això funciona com un element contrari, no? És a dir, quan es pugui aprovar una legislació progressista en un Parlament, pot haver una sèrie de jutges que poden fer perquè això no s'acabi aplicant, o el mateix executiu. No? Per exemple, un exemple podria ser de la llei de dependència... Sí, la llei de dependència... No ho dic bé. La llei de dependència. Dependència, sí. Sí, la llei de dependència, no? Això és una cosa, òbviament, superlimitada, etc. No entrarem en això. Però això s'aprova a nivell parlamentari, però l'executiu diu no hi ha diners per aplicar-ho, amb la qual cosa es va aplicar durant un temps i després es va deixar d'aplicar. Com pot ser això? No? És a dir, com pot ser que un òrgan elegit democràticament després hi ha un altre que no? En el cas del judicial és evident, el tema del procés català, ni te digo, no? És a dir, elements que formen part de l'Estat, més permeables a certes reformes, després hi ha altres elements que ho impedeixen, no? I de fet a vegades també passa el contrari, no? És a dir, l'estament judicial a vegades, per exemple, sobretot amb coses laborals, cau a favor dels treballadors, però després hi ha lleis que tal, no? És a dir, hi ha tota una sèrie de mecanismes
per impedir que aquestes reformes es duguin. L'altre element obvi seria, fora de l'Estat, és l'atac a la sobirania contínua per part dels grans capitals, no? Especialment capital internacionalitzat, etc. Si hi ha un intent de reforma, doncs dir, feu el que vulgueu, però nosaltres ens portarem els diners, no? Això ha passat ara amb Syriza, hi ha hagut algunes petites amenaces, també en Podemos, no? Segons com, potser hi ha alguna gent que s'endurà els diners, no? I això, a part d'amenaces, són coses que han passat realment i han passat en diferents situacions de la història, en què determinats governs una mica progressistes se'ls ha retirat o ha hagut retirada de capitals o directament lockouts patronals, per exemple a Xile als 70 és molt clar, no? De diferents parons patronals, en el cas de a Venezuela també han passat coses d'aquestes de parons patronals, etc., a part de un intent de cop d'estat. Llavors veiem com hi ha diferents elements que hi ha alguns permeables en el sentit de sufragi universal, molts altres no, però hi ha com tot un joc de compensatori en què fa impermeable la reforma, no? Llavors, tampoc en parla molt d'això, Luxemburg fa un comentari interessant que diu, el capitalisme no és un sistema legal, o sigui, no és un sistema jurídic. De fet, el capitalisme existeix abans de que existeix les democràcies liberals, no? Dintre de la mateixa superestructura feudal, molts segles abans de les primeres revolucions burgeses, el capitalisme ja té una força bastant important, inclús capaç d'influir en la política dels països, no? Això és perquè, la burgesia ha sigut capaç d'apoderar-se, de ser classe dominant a nivell econòmic molt abans de ser una classe dominant a nivell polític, no? I d'alguna manera per això, a finals del 18 i 19 va haver-hi diferents revolucions burgeses, però en molts altres països va haver-hi una transformació no revolucionària, no? En part perquè ja eren classe dirigent, almenys en el que es fa referència a l'econòmic, no? Llavors fa referència a això i diu, és que les lleis de l'explotació capitalista no estan escrites enlloc, és a dir, no hi ha cap llei en què ens obligui a ser empleats per un empresari, no hi ha cap llei que ens obligui a cobrar un salari i en canvi ell endur-se el benefici de tot el procés productiu, amb la qual el que significa la plusvàlua. No hi ha cap llei que obligui això, això forma part de l'estructura, no forma part de la superestructura, és un element que forma part de les lleis econòmiques, amb la qual com es pot pretendre des del Parlament fer una llei en contra de l'explotació és com un absurd, no? Perquè tampoc hi ha cap llei a favor de l'explotació, amb la qual acabar amb el treball assalariat, acabar amb el treball assalariat implica alguna més que reformes parlamentàries, no? Llavors, a part de la crítica al parlamentarisme i als impediments de l'Estat, també fer una mica d'esment a la teoria de l'Estat, no? És a dir, aquesta idea de que l'Estat és neutral, doncs sempre des de... Hi ha Marx una mica, però sobretot Lenin amb el llibre aquest de l'Estat i la Revolució en parla molt, agafant també arguments escrits sobre la Comuna, de Marx, d'Engels i tal, i és que l'Estat, l'Estat no com a organització política no ha existit sempre al llarg de la història, ha aparegut en determinats moments i va vinculat a l'aparició de les classes. És a dir, a diferència d'aquesta... és a dir, quan una societat dividida en classes en la que no només hi ha una divisió del treball, sinó que hi ha una relació d'explotació, una relació d'apropiació del treball d'una classe per part d'una altra, apareix la necessitat d'una organització política que freni el xoc, no? És a dir, si no hi hagués cap mena de coacció, el xoc seria inevitable, no? Perquè una societat basada en l'apropiació del treball d'una per part de l'altra, això no és aguantable, no? Llavors l'Estat té una funció coactiva a un nivell purament repressiu, però també a un nivell de crear tota una sèrie d'estructures que facin de molla, d'alguna manera, entre les diferents classes, no? Tant a nivell ideològic com també a nivell d'intentar atenuar aquestes tensions que hi hagi, no? I tota la burocràcia, tota l'administració que puguem tenir forma part d'això, no? Es podria parlar molt d'això, però bàsicament aquesta seria la idea. Llavors, clar, d'alguna manera, i a més és paral·lel, és una mica anys més tard, de fet em sembla que és just a l'any 17, Lenin escriu això de l'Estat i Revolució, perquè
hi havia com molta part del moviment socialdemòcrata, hi havia aquesta idea de que bueno, l'estat classista actual, l'estat burgès, el podem agafar nosaltres per les nostres pròpies revolucions. Diu, no, diu, això no és possible. O sigui, l'estat, tal com està fet en un determinat moment, pot sofrir determinades purgues, pot sofrir transformacions importants, però com a tal forma part, és a dir, forma part d'una classe, dels interessos d'una classe determinada, amb la qual el que hem de fer nosaltres no és transformar aquest estat, sinó destruir l'estat, no? Bueno, bàsicament això. Llavors, només volia fer un apunt sobre, que és una cosa que no explica Luxemburg, que és sobre les bases materials del reformisme, és a dir, fa tota una sèrie de crítiques al reformisme, però apareix en un moment, precisament el que deia, un moment de certa bonança econòmica abans de la Primera Guerra Mundial, d'uns sindicats molt forts, d'una entrada al Parlament, a alguns llocs, de forma important de organitzacions socialdemòcrates, i això implica, i ara potser ho podem veure molt clar perquè el monstre s'ha fet gegant, implica una aparició d'una nova classe social, no? Una classe social que no és ni capitalista ni és classe treballadora, que és la burocràcia, no? En el cas dels sindicats és part de... se li pot dir castre, se li pot ser estament, però té uns interessos de classe específics. En el cas també de tota la burocràcia que apareix als partits reformistes quan entren a les institucions també apareix, i per tant d'alguna manera les teories de Bernstein o dels diferents teòrics reformistes que n'hi ha hagut és la veu d'aquesta classe, no? Bueno, també per explicar en quin moment apareix això, i també d'alguna manera quan ens enfrontem al reformisme també que ens enfrontem és una idea, és una sèrie d'idees, però també va vinculat a una de les determinades estructures, no? I l'altre punt també que potser hauria de fer més esment és el tema de Luxemburg, tot i fer una crítica ferotge a aquestes teories que són, diguem, neguen la idea de canvi revolucionari, és a dir, planteja una situació de canvi gradual quasi, de fet, anul·la d'alguna manera la voluntat, no? Perquè si el capitalisme per si sol condueix al socialisme, llavors qualsevol organització, qualsevol moviment, qualsevol lluita deixa de ser necessària, ens anem a casa al sofà i el capitalisme ja ens farà la feina per si sol, no? Si no l'hem d'esperar. Llavors, tot i que fa una crítica ferotge a això, a la vegada està dient no, però hem de lluitar per reformes. I no només hem de lluitar per reformes, sinó també accepta la idea d'entrar dintre del joc parlamentari, no? Ho diuen en dos accepcions. Una és desemmascarar, és a dir, lluitar per reformes per desemmascarar davant de la classe treballadora que no són possibles fins a cert punt i que per tant fa falta una revolució, és a dir, una mica d'estratègia d'anada i tornada, no? Faig això però perquè en realitat vull que tu vegis que no serveix sinó que cal anar més enllà, però també per un altre argument, és a dir, que tota aquesta lluita per reformes forma part d'enfortir l'autoorganització de la classe treballadora per la presa del poder polític. És a dir, sí que planteja la necessitat de prendre el poder polític, però no en tant que col·locar-se a dalt de l'Estat per transformar-lo d'alguna manera, sinó per acabar amb l'Estat, no? Amb aquest Estat, amb el qual això necessita d'una presa de poder polític, una batalla de poder polític, que significa també organització política, i la millor manera de fer això, d'autoeducar-nos, d'anar-nos organitzant, d'anar agafant força per això, és a través de la lluita per reformes, no? Això ho repeteix un i altre cop, i doncs, el que fem i sembla com evident, no? La qüestió no és... Llavors hi ha una cosa que diu no es tracta, aquí el debat no es tracta de dues estratègies diferents pel mateix objectiu, sinó que en el fons es tracta d'estratègies diferents per objectius totalment diferents. El que vol Bernstein, encara que no sigui capaç d'acceptar-ho, és enfortir el capitalisme, mentre que el que estem plantejant el sector revolucionari és acabar amb ell, no? Bueno, això, clar, és molt important perquè davant de l'estratègia reformista com podem diferenciar-ho, no? És a dir, per exemple, i ara torno una mica al principi o intentaré fer algunes pinzellades de l'actualitat, quan parlem d'això, d'un sorgiment de diferents candidatures més o menys electoralistes, però en tot cas centrades en les eleccions, etc., i uns determinats discursos també, per què poden ser un problema això, o si són un problema, o al contrari, és a dir, és un problema lluitar per reformes? No, no és un problema lluitar per reformes. La qüestió és si són reformes que aprofundeixen les contradiccions del capitalisme o al contrari, que busquen reforçar un capitalisme amb una cara més humana, no? I això molts cops ha sigut expressat així, no? I a part dels discursos també hi ha la qüestió dels mètodes, que òbviament en això no hi entraré, no?
Llavors, he fet alguns apunts i acabo, de diferent gent vinculada a aquestes noves candidatures, organitzacions, que em semblava interessant. Per exemple, hi havia una entrevista a la Gala PIN a la nostra web. La Gala PIN ara és membre de Guanyem, ha sigut durant molt de temps membre de la PA, és d'aquesta gent que ve de l'autonomisme, però ha abraçat d'una forma molt clara aquesta idea de hem de canviar les coses a través de les institucions. Llavors, se li pregunta sobre el paper de l'Estat, parla de diferents diversitats d'estratègies. És a dir, d'alguna manera fer fora el bulto, jo faig això però tu pots fer-ho altre. Però hi ha una cosa molt clara que diu, si pensamos en un horizonte de cambio radical, que como digo, no creo que tenga que pasar de manera muy rápida porque no estamos preparados socialmente. Debe ser pensado en un cambio de modelo de estructuras de Estado que tenemos. Porque se ha demostrado que los actuales nos están llevando a la situación actual. Val? És a dir, torno a plantejar aquesta idea dels tempos, necessitem un canvi radical perquè no estem preparats. Aquí hi ha una qüestió com més d'anàlisi tàctic i no estratègic, sinó en quins moments es pot fer determinada cosa, en quins moments es pot fer determinada altra, però el que es planteja és aquesta idea de canvi gradual.